entrant en la cambra dels horrors. Què te fa mal? El cap. Gent que ha mort. Un xiquet. Barberet. Gent que fa promeses. Jo havia entrat, però si no sabia que estava sota. Això són promeses, són gent que ha mort. Me fa mal això. Això és que dius... Però això està al costat d'una capella cristiana. Boy Scouts. Corsers, per exemple, diu, si me fica bo, doncs pengen a mi els corsers, el que siga. Si n'hi ha tot. No, torero. Aquí era torero. Això és una corna que li hem pegat. Eso es un arroyo, ¿no? No, me mola, mira, no. Que dius, si t'apareix... No, això és de cera, Això és de cera, això se ven així, no? És la reproducció teua, de lo que te fa mal. Què te fa mal? Una cama, un braç. ¿Era tú la cama y la hacías así? No, això se ven. Sí, és una promesa. Per exemple, això ja es veure i si te parem les mamelles. O igual volia ficar-se silicona. Volia ficar-se més. Mira, no estás producido de atrás. Sí, una de moto. Y el de moto. Això està guapo, Evidentment. Vai, se fumar, a lo millor.